com ho recordo, va ser un nen que... Mireu el peix irrisat! Quant de temps! I tant! Mireu, un robot! Soy un nuevo estudiante. Mi nombre es Max Tuercas. Me han enviado del ayuntamiento para matricularme en este cole. Vosotros sois los mayores. ¿Me podéis contar cosas de este cole? Hola, em dic Maria. Estic encantada de poder-te explicar la meva història en aquesta escola. Fa uns anys enrere érem molt petits i anàvem a infantil. Estos anys van marcar molt la meva infància, gràcies a moments tan màgics amb els professors i els meus amics. Parece muy divertido. ¿Qué aprendisteis? Ups, fèiem moltes coses. Fèiem molts projectes en els que apreníem moltes coses interessants. Vam aprendre a pintar a la vegada que coneixem els grans pintors com Van Gogh i Pablo Picasso. No sé quién son. Tendré que buscarlo en internet. Millor ves a les classes d'infantil, és molt més divertit i de pas t'ensenyes a llegir. Primer en mayúscules i després en minúscules. Començaràs pel teu nom i després pels teus companyes i companys. Qué difícil. Yo solo sé hablar y cantar. És molt fàcil i ja veuràs l'alegria que te donarà quan comences a llegir tu a soles eixos contes inolvidables, com El peix irrisat, Elmer... Espera't, que t'acompanya Tresan. Adeu, Max Tuercas! Es lo contrario de escarabajo. Que té un escarabajo, un escara arriba. Vamos, porque escarabajo es cara arriba. ¿Qué es eso? ¿Qué puede ser? amic, t'has fet mal? Ah, estàs bé. Vine a nosaltres i no estigues a soles. Gracias, amigos. Están recordando moments de primer y segon. ¿Podéis contarme lo que haré en primaria? Sí, encantat. El primer dia de classe, en primer, ja canviaràs a aquest pavelló i et diran a la classe que has d'anar. ¿Qué haré en clase? Començaràs a llegir. Per entendre tots els llibres en matemàtiques, al principi t'ensenyaran a sumar i a restar, perquè en els següents anys pugues entendre les zones de multiplicar. Pero, ¿podré jugar en el patio de los mayores? Tranquil, estaràs al nostre pati, però fins a segon no et deixaran anar a la pista de futbol. També tens una zona amb gespa artificial on pots anar descalç per estar més còmode. Eres muy amable. Però també van fer unes excursions superdivertides al castell de Santa Bàrbara. Inclús van passar una nit a la granja escola i començarem a anar a l'aula de música, d'educació física i religió. Dan las excursiones. Nosaltres també! I si fem activitats de matemàtiques en la wiki? Val. Matemàtiques, fraccions. A veure, repetir. Hola, compañeros. ¿Qué hacéis? Companys! Mireu això. Sí, sé que soy un poquito extraño, pero... No et preocupes, amb nosaltres estaràs superbé. Ens agrada molt tindre nous amics. Pero, yo soy diferente. No et preocupes, vam tindre un company d'Etiòpia. Li costava parlar en la nostra llengua, però era molt carinyós i el volíem un muntó. També va vindre uns xiquets d'altres col·legis i ara estem molt contents amb aquests dos nous amics. En aquesta escola ens ensenyem un muntó de valors de respecte a la diversitat, empatia y sobre todo com resoldre les coses parlant. Pero, yo no sé qué hacer cuando me enfado. No et preocupes, quan comences tercer et posaran un tutor de cinquè que t'ajudarà a resoldre els problemes amb els teus companys amb pau i serenitat. Pero, ¿y si no hago amigos? Tranquil, jo vaig vindre el pla de baraques en tercer. Al principi tenia pocs amics, però a poc em vaig trobar fenomenal amb els meus companys. A més, ara ja tens uns quants amics.
nosaltres. Gracias, amigos. De res, company! Que yo hago musical. ¿En serio? Sí, tío, todos los sábados por la tarde voy a selecciones con un musical. ¡Qué guapo! ¡Oh! Déu meu, un robot tirat en terra! Anem a portar-lo amb els nostres companys per arreglar-lo. Mireu, un robot trencat! Què passa? Tot en terra! ¿Cómo el podemos arreglar? Hola, soy un robot de otro planeta. Hem d'encendre els ordenadors per poder-lo arreglar. Necessitem programar-lo. Las 6 y la 3, todos. Menys mal que hem fet un munt de programes d'informàtica. Sí, però sobretot el que més nos ha servit ha sigut el Scratch. ¿Dónde estoy? Esta clase está llena de ordenadores con mi foto. És l'aula d'informàtica, on els alumnes de 5è i 6è fem moltes activitats, revistes digitals, programes de dissenys i gràfics, vídeos, inclòs programació. Wow, esto parece mi planeta. Sí, i ara us diràs que el teu planeta té 3 volcans i una rosa. Com aquell llibre que van llegir i després el van representar. El petit príncep. Tenia frases molt boniques com l'essencial és invisible als ulls, només es veu bé amb el cor. Yo tengo ojos, pero no tengo un No et corazón. preocupes, nosaltres et programarem un gran cor amb tots els valors que hem après en esta escola. Però el més important és que serà un bon cor ple d'empatia, respecte i solidaritat. Genial, ja tengo un gran corazón. Gràcies, amics. Quina sort he tingut d'aquesta escola haver vingut. Vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull.